Bones, bon dia. Com podeu veure, avui hi ha dos projectes que vàrem deixar al mateix moment, que un és Parar, Sentir, Respirar, que a través de les postures, de la respiració, de la meditació, et convida a un espai de salut, i l'altre projecte és el projecte de la Judit. Fa molt temps que la Judit la conec i ens hem trobat, ha fet tallers a espais i parlant-me del seu projecte, parlant dels seus olis, va sorgir la curiositat de veure què podia passar si el mateix fer olis personals es podien fer olis per un espai, es podien fer olis per un col·lectiu o per una activitat, i em va contestar doncs que sí. Llavors, d'aquí sorgeix una mica les ganes de compartir-vos, que vaig creure que podria ser una oportunitat de que els alumnes que venen a espais, els alumnes que venen a provar les classes de ioga, poguessin utilitzar els seus olis. Però crec que ningú millor que tu ens podries explicar què et pot aportar. De fet, potser primer explica'ns quin és el teu projecte, no? Què fas? Què són els olis? Ja que tu has explicat el Para, Sent i Respira, el meu és Para, Sent i Cuida't. I respirar té molt a veure amb els olis, perquè tu quan els respires és quan deixes entrar totes les propietats, també. I Para, Sent i Cuida't és el que no fem, és el fet de parar, de guardar-nos 3 minuts al dia, 5, parar i cuidar-nos. Això de l'autoestima és com molt difícil d'explicar, i jo dic, doncs canviem autoestima, que és com un concepte a vegades molt estrany, però em començo a cuidar. I començar-te a cuidar és una manera de començar-te a estimar. I quan pares per fer ioga, pares per fer meditació, pares per posar-te olis, et permets aquest espai per ser tu, Llavors, per exemple, els olis, jo abans d'una sessió, què els pot aportar als alumnes que venen i posar-se un oli? I quin oli és aquest? És un oli qualsevol? És un oli que... Perquè em vas dir que hi havia fórmules, que podies preparar els olis d'una manera determinada perquè hi hagi unes qualitats on els alumnes els hi aporti uns beneficis, no? Llavors, com funciona això? Exacte. Els olis tenen moltes propietats, moltes. Però també és veritat que en funció de com els barreges i en funció de com estàs tu, també te n'arriben unes a unes altres. Jo vaig crear 4 fórmules. Una d'elles, que és l'aire, sí que la vaig pensar per fer ioga, meditació, però també és un oli que et permet com sentir-te, t'arriba com molt al cor. Per altra banda, faig els personals, que és el que farem per espais, i aquests olis personals és una fórmula exclusiva per tu, pels teus alumnes, per fer ioga, o sigui, no n'hi ha cap altre igual. Llavors, la fórmula ja la tinc, llavors allà què explica? Explica el que necessiten les persones en aquell moment, que és desconnectar, relaxar-se, però per altra banda també necessiten fortalesa i equilibri, perquè les postures també ho demanen, això. Sí, treballes la força, treballes equilibri, treballes potència, treballes relaxació... Sí, i la fórmula que ha sortit és això. O sigui, tu el que fas és, de vegades, fas fórmules per persones a nivell individual, o sigui, si alguna persona volgués regalar un oli teu amb algun conegut, podria fer una fórmula específica, però també podria ser, o sigui, fas fórmules per un espai, fas fórmules per una activitat, no? Entenc? Per un taller en concret, si tu vols fer un monogràfic i vols treballar coses molt concretes, doncs jo buscaré els olis que reforcin i que entren en un altre nivell. O sigui, tu pots treballar les postures, la respiració, però quan olores poses un sentit més al que estàs fent. Llavors els olis els deixes entrar des d'aquesta pau, tu ja estàs treballant, tu ja fas meditació i fas postures. Llavors el que fas és prens més consciència encara del que estàs fent gràcies a posar el sentit de l'olfacte també. O sigui, el que fa és reforçar la pràctica. De fet, té molta relació, perquè amb el ioga, per exemple, cada un dels sentits estan relacionats amb un dels xakres, centres energètics o qualitats. L'olfacte està molt relacionat amb aquest espai de confiança. És un espai de confiança, de deixar anar, de relaxar, de permetre que pugui passar. De fet, els olis són volàtils. Llavors, quan tu els olores, deixes entrar les molècules químiques. O sigui, és tot
Jo ho explico a vegades com molt emocional i molt espiritual, però tot té una base científica, perquè jo penso que no es desvincula una cosa de l'altra. Llavors tu quan deixes entrar els olis, deixes entrar les molècules químiques que van directament al teu sistema límbic, que és on hi ha records i emocions. De fet, amb les pràctiques de ioga, com per exemple el ioga nidra, és una tècnica tàntrica de relaxació que el que fa moltes vegades és baixar, relaxar, deixar anar, per anar a buscar en el subconscient i l'inconscient totes aquelles coses que moltes vegades ens condicionen i puguin aflorir. I entenc que els alumnes que vinguin a espais, juntament amb l'oli, facilita que es pugui expressar tot això, no? Sí. I a vegades passen coses que potser no hi pots posar paraules, però es desbloquegen coses. Hi ha canvis d'humor, hi ha petits canvis quan fas servir olis i a vegades no els associem a l'olfacte, perquè associem olis amb olfacte. I a vegades no els associem, però sempre hi ha canvis quan utilitzes olis i ets una mica constant. I si a més te'ls poses, com fareu espais, te'ls poses en un espai segur de consciència, parant i respirant-los, doncs encara més. Sí, la idea és tindre aquest oli allà a espais perquè tots els alumnes que vinguin a les classes, qui vulgui d'ells, allà a la sessió, abans de la sessió, se'l pugui posar i obtenir els beneficis. De fet, parlàvem amb la Judit que seria molt interessant que el dia 13 de desembre, per totes aquelles de vosaltres que vulgueu conèixer més i provar-ho, perquè una cosa és la conversa que ara estem tenint nosaltres, i l'altra cosa és palpar-ho. El bonic és que les coses les experimentem, no tant que les arribem a entendre a nivell intel·lectual, sinó que les integris, que les experimentis. Llavors, d'alguna manera, el que us convidem és el dimarts, dia 13 de desembre, farem una sessió que anirà de les 7 de la tarda fins a, ja ho veurem, fins a les 8, 8 i mitja, perquè hi haurà una xerrada on la Judit ens explicarà totes aquestes coses i a més podrem fer una pràctica de relaxació, de meditació. Ja veurem, a veure què acabem compartint, o sigui que res. Sí, el que farem és dels 5 olis que han sortit a la fórmula, primer els olorarem un per un i els explicaré un per un, perquè els puguem sentir. Jo dic no els olorem, sinó que els sentim. I després, abans de la pràctica que decidim fer, doncs ens el posarem. Super. Doncs res, esteu convidades, convidats, i ens veiem el dimarts. Qui vulgui venir, crearem un full d'inscripció, perquè les places són limitades, i us podeu apuntar allà. Ok? Salut! Gràcies!